Hola fanoquis, com esteu? Ara feia dies que no us proposàvem cap activitat online, però bueno, aquí estem i us proposarem activitats noves i fàcils per poder refrescar aquest estiu. Jo sóc l'Ares, sóc voluntària a l'Hospital Vall d'Hebron els dijous per la tarda i estic avui aquí per proposar-vos una activitat molt fàcil i divertida sobretot i que només necessitarem llapisos de colors, uns fulls, les nostres mans i la imaginació. Així que comencem!